Un punt que sap a molt poc ha sumat el juvenil en la seva visita a l'Atlético Villacarlos. Els vermells han trobat un context de partit advers que han mirat de contrarrestar en pilota i ocasions, però els ha mancat l'efectivitat de la setmana passada per endur-se els 3 punts de Menorca. El conjunt balear ha entregat el domini de l'esfèric als visitants des de l'inici i ha plantejat un maig molt travat. Els de Luis García han treballat per donar-li pausa i continuïtat al joc, però no han acabat de trobar-se del tot còmodes en cap moment, tot i sovintejar la zona de 3/4 en freqüència i no patir ensurts en defensa. Els cervesers han anat cuinant el partit, conscients que tindrien oportunitats que s'han succeït al tram final del primer temps. Cande ha obert la veda amb un llançament de falta directa que no ha trobat porteria per ben poc i just després el davanter ha pentinat una centrada de Lucas que ha sortit desviada. A continuació, Lucas i Dani han tingut una doble oportunitat amb un parell de xuts des de la banda dreta de l'atac, que el porter local ha refusat. Els vermells han repetit ocasió després d'un desplaçament en llarg de Dani per Moja, que ha recollit Cande, però la defensa ha rebutjat el seu intent. La més clara de totes ha arribat al llindar del descans i ha estat en les botes d'Aaron, que ha vist com el travesser escopia el seu xut des de la frontal. Ja al segon temps, Jauat ha tingut un intent per banda esquerra per avançar els visitants que ha pogut aturar el porter. I pocs minuts més tard se'n feien creus als vermells quan una acció comandada per Vega per l'esquerra l'ha finalitzat Pauner amb un xut de primeres des del punt de penal que ha sortit fregant el pal. L'equip maonès, que tot i anar cué ha aconseguit revertir la seva dinàmica negativa en els darrers partits, li ha seguit complicant el partit als visitants, però en atac només generava sensació de perill a pilota aturada. El conjunt de l'Estrella trepitjava l'àrea rival carregat d'intenció, però no estava fi als metres finals, com en aquesta rematada de cop al bot de Vega, que no ha trobat porteria. I tampoc trobaria rematador una internada de Víctor per banda dreta, que s'ha passejat per la línia de gol. Sí, sabíamos que veníamos a un contexto donde el campo era realmente pequeño, difícil, con viento, pero ni mucho menos es excusa. Creo que nos ha faltado mucha continuidad en el juego, mucho ritmo de balón. Pues bueno, sabíamos que tenemos una oportunidad de oro para colocarnos en una situación inmejorable de cara a estar dentro de esos 5 primeros que tan complicado es, porque la competición está tremendamente igualada. Pero bueno, al final el fútbol se traduce en eficacia. No hemos sido para nada eficaces ni eficientes en las áreas, sobre todo en el área contraria, donde hemos tenido una situación de balón al palo y multitud de llegadas y ocasiones de gol, pero al final, pues bueno, está claro que si tú no haces gol en todas las situaciones que generas, por mucho que generes, no sirve de absolutamente nada. Así que bueno, desde aquí pues felicitar también al Villacarlos, porque no es fácil competir en la situación en la que está. Lo han hecho de la mejor manera. Nosotros no hemos sido capaces de conseguir ese gol que nos abriera el partido para conseguir los 3 puntos, que era lo que buscábamos, y a partir de aquí seguir mejorando, porque evidentemente esto no para, hay que seguir adelante y hay que animar a los chicos que también pues bueno, se frustran cuando no salen las cosas. Pero hay que seguir adelante, no queda otra. Hem sumat 4 punts en 4 dies en 2 partits, més que amb la resta de temporada. Això demostra, com dic, el treball que estan fent aquests nois de l'Atlético Villacarlos implicats, i que per tant fins ara no estava tal vegada per això, perquè hi havia alguns que no es volien implicar i per tant vam tenir que prendre decisions i fer neteja i portar gent compromesa amb ganes d'estar en aquest gran nivell de competició professional. Vull dir que molt content i sincerament, bueno, els punts s'han repartit. Sí, bé està, l'Adam ha demostrat el gran equip que és. Bueno, creo que Villacarlos ha planteado un partido bastante duro, la verdad. Era lo que nos esperábamos, pero bueno, parece ser que no hemos estado a la altura. A nivel técnico, táctico, no hemos sabido tomar las mejores decisiones a lo largo del partido y bueno, creo que al final se ha visto reflejado en el resultado. Creo que al fin y al cabo es un resultado justo para lo que hemos planteado ambos equipos. Sí que es verdad que nos vamos con ese sabor de boca amargo porque bueno, al fin y al cabo venimos trabajando bien, venimos haciendo las cosas bien, entonces siempre quieren más, ¿no? Pero bueno, el fútbol es así, hay veces que es justo, hay veces que es injusto y bueno, para lo que ha sido el partido creo que bueno, que un empate no deja de ser un resultado justo, al fin y al cabo.
L'equip torna a Barcelona amb un punt insuficient per consolidar-lo entre els 5 primers de la Lliga i els toca preparar ara la visita de l'Espanyol, el líder de la categoria.